El diumenge va ser 14 d'abril, el dia en el qual es commemora l'aniversari de la proclamació de la Segona República ara fa 88 anys. Un dia que per als membres del Partit Socialista va servir per a poder recordar i homenatjar a tots aquells veïns i veïnes de la Pobla que van patir la repressió franquista durant la postguerra. Simpatitzants i afiliats s'ajuntaren al cementeri per a realitzar l'homenatge. Els socialistes i les socialistes de la Pobla de Vallbona volem en aquest senzill acte rendir homenatge a totes les persones que foren assassinades, represaliades, exiliades pel simple fet de defendre amb la seva vida la legalitat d'un estat democràtic que defenia la igualtat, la llibertat i el dret de totes les persones a viure en pau. El senzill acte que es va preparar va finalitzar amb una ofrena floral que va dipositar-se al damunt del monòlit en memòria de represàlies de la guerra que hi ha al cementeri.